L'exministre d'Afers Exteriors José Manuel García Margallo o Tecla. Creo que hace falta bajar la crispación. No obstant, les persones que l'esperaven a les instal·lacions del Círcol de Reus no tenien tan clar i és que l'exministre va ser rebut entre crits de llibertat per part d'un grup nombrós d'independentistes, els quals es van alçar amb pancartes en què es demanava la llibertat dels presos polítics. Uns crits que es solapaven amb els aplaudiments i les banderes espanyoles amb què l'altra meitat de la sala rebia l'exministre. Uns moments de tensió que van deixar entreveure quin és l'estat d'ànim de la ciutadania a peu de carrer. No obstant, Margallo es mostra optimista i creu que sí que hi ha volta enrere. Siempre hay vuelta atrás en la vida. Si uno quiere, hay vuelta atrás. Y es que si no hay vuelta atrás, ¿cuál es la vía hacia adelante? Sabiendo que la separación unilateral no es posible, vamos a aumentar más la crispación para llegar a dónde, a qué puerto. Ese es el problema. Ustedes están viendo que las separaciones, y ahora estoy pensando en el Reino Unido, son mucho más fáciles de proclamar desde un balcón que llevar a la práctica. Unes declaracions que Margallo pronunciava poc després que la plaça del Prim es convertís en el centre de dues manifestacions, una minoritària a favor de la visita de l'exministre i l'altra més nombrosa en què rebutjava la seva presència. Unes concentracions que també van protagonitzar un dels moments més tensos de la jornada. I és que una de les manifestants de la concentració unionista va agredir un periodista del mitjà Reus Digital.